Serà que de una mica... A casa el primer que fan ràstio és preparar knedla, el pa que menjaran amb una crema de verdures. Normalment se utilitza també per acompanyar goulash, de més tipus de menja, que és una cosa acompanyant. La Chanti li agrada menjar-la sense acompanyant i la menja com pa. És una barreja entre un pa Bimbo i un pa normal que has de comprar, saps? És com més, és blanc, és tou, però és dens de dins, té molta massa, molta molla. És molt bo, la veritat. La farina es pasta amb aigua, s'hi afegeix sal, llevat fresc, ou i una mica d'oli. Ha de quedar una massa elàstica i una mica enganxosa. El pa és per afegir a la massa. El knedla és un pa que es pot reciclar indefinidament. Si en queda de sec, forma part de la massa del següent. Les restriccions durant els anys com a República Socialista van propiciar el reaprofitament i aquesta era una manera d'allargar el pa setmanal. També és el moment d'acabar el knedla, la massa de farina i pa sec que ja ha augmentat prou de volum. Convé mullar-se les mans amb una mica d'aigua per donar forma ovalada al pa. Es deixa que bulli per tots dos costats. Cada un costat, més o menys 10 minuts.